Bona nit. Avui parlarem de Joaquim Gay de Montellà, president de Foment del Treball, i com insisteix en una cosa que és impossible, el pacte fiscal. L'encaixisme català ho intenta una vegada i una altra. Els que defensen que l'entesa entre Catalunya i Espanya és possible no volen veure que dos no s'entenen si un no vol. I l'Espanya que coneixem no vol una entesa, perquè això equivaldria a tenir una relació d'igual a igual amb Catalunya, cosa que no vol. El president de Foment de Treball defensava encara el diumenge dia 27 d'abril que cal una reforma constitucional per assolir un pacte fiscal. Si bé Gay de Montellà reconeixia que Catalunya té greus mancances d'infraestructures producte d'un mal finançament espanyol, advocava per arribar a un acord amb Espanya que fes possible un pacte fiscal que ens faci feliços. El pacte fiscal, però, no és possible per dos motius. Un, molt important, perquè els catalans no volem, i un altre, i potser fins i tot més important que el punt primer, que el govern espanyol no ho vol. Al setembre de 2012, el president del govern, Mariano Rajoy, mireu si anem enrere, va dir a Artur Mas que el pacte fiscal no té cabuda a la Constitució. Rajoy va afirmar aleshores que no hi hauria una solució econòmica única per a Catalunya, quan en canvi el País Basc i Navarra sí que tenen una solució feta a mida. El president espanyol va dir que hi hauria un pacte entre tots els territoris d'Espanya o que no hi hauria res. I que han dit d'altres polítics espanyols, el president d'Extremadura, el controvertit José Antonio Monago, va dir el juny de 2012 que la petició de pacte fiscal català és un exercici d'insolidaritat amb el conjunt d'Espanya i va dir literalment que ell el combatria. Senyor Gay de Montellà, pactar què? Però sobretot pactar amb qui? Com deia l'escriptor espanyol Baltasar Gracián, hi ha un pitjor sord que el que no vol sentir, aquell que per una orella li entra i per l'altra li surt. Bona nit.